És aquesta marató matinal que fem de l'Associació d'Editors del País Valencià. Comptem el panorama de la literatura catalana al País Valencià que hem començat a descobrir arrencant amb Joan Fuster. Hem parlat de novel·la gràfica i de teatre i ara parlem de narrativa. Durant tot el matí tindrem el Borja Penalba i la Mireia Vives fins a les 2 de la tarda i una mica més, si cal, per poder demostrar tota aquesta potència, tota aquesta força, que ara un cop més haurem de fer servir els taburets perquè... Sí, potència i força mundial, perquè ara venen molts representants que de fet no cabem ni a l'escenari. Sí, tenim tots aquests llibres aquí, que són de tots els autors que ara pujaran, 1, 2, 3, 4, 5. Ara us parlem de 5 llibres més de narrativa i molt diferents tots. 1, 2, 3, 4, sí. 1, 2, 3... Ja està. Ja podeu començar a pujar, si sou tan amables. Són en Xavier Serra i el vicecònsol d'Editorial Afers, l'editora Amparo Jesús Maria Romero, per aquest llibre que ha editat, que el tenim per aquí, de les històries originals de la vida real de Mary Wollstonecraft, des del vicecònsol. També tenim aquí La piranya social, de la Mariló Álvarez Sanchis, perdó. És que a vegades que tenim el dèficit mental i és Sanchis, com Gomis o com Peris. Una mica de literatura eròtica que ens ha escrit l'Elisabet Roig i aquest tancament perimetral. I, finalment, L'home indòmit, en Tomàs Llopis. Benvinguts. Sí, benvinguts tots. Comencem per Xavier, si us sembla. Xavier, aquests anys de franquisme tenen molt de suc per a narrar. No té micròfon, Xavier. No, necessitem el micròfon de mà. Sí. A veure. Gràcies. Sí, Xavier. Dèiem que dona molt de suc, no? Que dona molt de suc. Els anys de franquisme. Tenim a Fraga, el bany de Palomares i altres bombes. Va això o com? Espera, potser està tancat. El té mutejat? Està mutejat o no? Ara. Mel de Romer. Bé, el vicecònsol en realitat és una narració, però no és una narració sense ficció. Què vol dir una narració sense ficció? Bé, vaig conèixer realment... Seria una mena de crònica periodística. Aleshores vaig conèixer realment el vicecònsol. El vicecònsol tenia una mitologia a València i és que tots pensaven que era el vicecònsol dels Estats Units. Tots pensaven que era un espia, pensaven que era de la CIA. Però n'hi apareixen dos, no?, de vicecònsols? Un segon. Apareix un vicecònsol segon. Sí, és que l'equip a València era un cònsol i 2 vicecònsols. Però la figura realment important és el vicecònsol. El vicecònsol teu. El vicecònsol meu. I aquest el que va fer, era famós a València perquè va agafar 5 estudiants i se'ls va endur als Estats Units per a demostrar-los que els Estats Units no eren una cosa tan lletja com ells pensaven. En realitat, per a que no optaren per fer-se castristes o maoistes o coses d'aquestes. I es va fer famós perquè els 5 estudiants que es van dur als Estats Units pràcticament la van encertar sempre. Un dels personatges que es van dur va ser Eliseu Climent, l'altre va ser Pérez Casado, que després va ser alcalde de València. En fi, hi havia una rumorologia sobre el personatge i jo vaig tindre l'oportunitat de parlar en ell llargament, un dia, 7 hores, el vaig gravar, i a partir d'aquí, en vaig documentar i vaig poder construir els fets, reconstruir els fets. No és ficció. Com ens deia això la Maria, hi apareix Fraga, hi apareix el bany de Palomares, tota aquella època. La gent se ho haurà de llegir per a saber com va funcionar realment allò del bany de Palomares, que no va ser idea de Fraga, ni molt menys, va ser idea de l'ambaixada dels Estats Units, o s'haurà d'acabar el llibre per a saber com es va fer això de l'atemptat a Carrero Blanco. Però això no ho desvetllarem ara. S'ha de llegir. S'ha de llegir. Ve a ser... A veure, l'estructura narrativa vindria a ser de novel·la d'espies, si vols, però els fets són reals i els personatges són reals. De fet, tu sempre has treballat més amb la realitat, no? L'assaig... Sí. Jo abans de fer això vaig fer les biografies parcials, vaig treballar bastant, vaig fer 4 volums de biografies sempre de personatges que havien fet alguna aportació a la cultura valenciana i precisament fent les biografies em vaig trobar que moltes d'elles
diríem, per explicar allò que volia, havia de raconar una mica el que era l'assaig per entrar en la narrativa, perquè alguns personatges tenien vides realment divertides. Hi havia personatge que de petit havia tingut una vida semblant a un personatge de Dickens. Aleshores, fent les biografies, vaig sentir ja aquesta necessitat d'evolucionar cap a la narrativa i ja ho vaig fer finalment en Espurna, que conta la trajectòria d'un parell de cèl·lules d'un grup que es deia Germania Socialista, un grup clandestí als anys 70 al País Valencià. I després ja vaig elaborar el vicecònsol perquè vaig tindre l'oportunitat aquesta de parlar amb el personatge, que per cert després va ser realment important després del seu pas per València, perquè va estar a Cochabamba quan mataren el Che Guevara, però això va ser una pura coincidència. Però després va ser ambaixador al Paraguai i cap de protocol de la Casa Blanca. Era un personatge que feia una certa por, feia por. Molt bé, doncs això és el vicecònsol present aquí, que descobrirem a través del text d'en Xavier Serra i el vicecònsol dels Estats Units a la ciutat de València. Tenim també a Tomàs Llopis. Ell ha exercit de professor de llengua i literatura catalanes, ofici que ha compaginat amb l'escriptura i la recitació poètica i el teatre. Obra reconeguda amb diversos premis com l'Andròmina. I Indòmit, que t'has estimat més anar fins l'època del trànsit de l'edat mitjana al Renaixement. Són èpoques aquestes de transició per a fer-nos remoure i també són coses per a escriure i tractar de canviar el nostre pensament. Sí, m'ha semblat molt interessant per una raó, precisament perquè les contradiccions entre un personatge que es veu obligat per a mantenir el seu poder a comportar-se tan brutalment com un senyor feudal i alhora tenir un esperit renaixentista que el fa construir un pati renaixentista amb marbre de Carrara allà a vora la Serra Nevada, és un personatge que dona molt de sí narrativament. I, clar, aquesta contradicció el fa comportar-se sempre com un indòmit. Ell sempre es revolta contra el rei, contra la reina, es revolta per casar-se per amor, quan tots es casaven per interessos econòmics. És a dir, un personatge que dona molt de sí i que, a més, participa en la Guerra de les Germanies d'una manera molt activa a València i és un personatge fonamental en això. Per tant, quan em va arribar la notícia del personatge vaig dir, bé, vaig a començar a treballar. I això vaig fer. És un personatge que trenca també amb convencions socials, però que seguim avançant, però estan ahí, formen part que no es poden extirpar de la societat. És un personatge rebel perquè sí. Sempre és rebel perquè ell defensa allò que ell creu i lluita per això. Ja dic, si el rei diu les torres del castell han de ser amb merlets, ell fa unes torres rodones. Es pot veure la contraportada del llibre, que és un castell molt particular, i els merlets desapareixen perquè ell fa una cúpula a les torres, en rebel·lia contra el rei. I fins i tot és capaç de posar un cartell que diu aquest castell s'ha fet per a resguardar els cavallers que han estat ultratjats pel rei. Vull dir que és un personatge rebel, sempre és rebel. I això m'ha agradat. El Don Rodrigo de Mendoza. Efectivament, fill del cardenal Mendoza, a més, fill de cardenal, un pecat del cardenal. La reina Isabel també apareix. Sí, la reina Isabel és la que va dir justament que això eren els pecats del cardenal. I la reina Isabel s'oposa al marquès perquè el marquès volia casar-se amb Maria de Fonseca i Maria de Fonseca tenia unes obligacions hereditàries que la reina abonava. Per tant, el conflicte... És una novel·la que té un eix, que és aquest matrimoni, aquest amor i els seus projectes. La doña Maria de Fonseca. Sí, també, amb Maria de Fonseca. Però té també moltes ramificacions a moltes coses per a poder construir tot el context social del moment. Perquè aquests personatges també rebotats de la societat i una miqueta que van a contracorrent tenen aquesta vessant molt atractiva, però també que no solen acabar, no vull que em facis spoiler, però una miqueta també que no... En els seus ideals no sé com acabarà la cosa. No et faré spoiler, no diré com acaben, perquè ja està a les enciclopèdies, però jo crec que més important que el final és el camí. El camí, tot el que fan, i com s'enfronten, i com lluiten, i com treballen, i com es barallen, i tot això, crec que això és molt més interessant que el final, tots tenim un final. Tots acabem al mateix lloc. Tots acabem al mateix lloc, efectivament. Però ens fas viatjar molt, per Castella, per Granada, per la Calahorra, per la València i les Germanies que deies, Itàlia, Roma, Ferrara, tot això. Tot això ho deus haver trepitjat, no? Això és un treball de documentació que m'ha costat uns 6 o 7 anys,
de documentar-me, perquè si hi havia un carrer, he buscat el carrer, he localitzat el carrer i l'he documentat, o si hi ha un palau, els palaus són reals, els personatges, el 80% dels personatges de la novel·la són reals. Per tant, vull dir que si són els personatges reals, els llocs també, els ambients i gran part de l'acció. No és que no hi hagi ficció, sí que n'hi ha, però em feia por que un historiador pogués dir-me escolta'm, que has trabucat el personatge. No, no l'he trabucat gens, crec. No, has mantès ahir la fidelitat, però sí que tens tant els components, ambició, el poder, la traïció, l'orgull, enveja, amor, vull dir, Netflix també el podria telefonar. Tant de bo, I que fos en català. I que fos en català. Molt bé, moltes gràcies. Anem a una ficció-ficció, Aquesta sí. Anem cap a aquesta piranya social que ha escrit la Mariló Álvarez, que ens fas anar a l'institut i al present. Començat amb l'època de la transició, segle XVI, i ara 2022, no? Sí, hem fet una mica un salt, no?, de tot el que estàvem contant. També està bé, no? També està bé, també està bé. Vas al passat et explica el present, així no és gratuït, clar que no. Escolta, quines són aquestes divisions que hi ha a l'institut entre peixos tropicals, sardines i piranyes? Sí, això és una cosa que a més m'està agradant molt, que connecta amb el públic jove, perquè no sabia si anava a ser una metàfora un poc estranya, no? Però la protagonista de la història se sent com si ella fos una piranya social, no? Ella pensa que l'institut és com un aquari i que aleshores, segons el tipus de personatge que hi ha, és un tipus de peix. Aleshores estan els peixos tropicals, que és com la gent guai a la que tot el món es vol assemblar, no? Que és els que tot el món admira, i que hi ha molt pocs repartits per allà. Després estan les sardinetes, que són estos personatges molt més grisos, però que van enganxats als peixos tropicals i pensen que si els segueixen prou algun dia, no?, aconseguiran ser tan guais com ells i els entraran en el cercle de la gent que mola. I després està ella, que es considera una piranya social perquè pensa que directament fagocita qualsevol tipus de relació d'amistat que puga tindre a l'institut, perquè per molt que s'esforça no per ser una persona popular, sinó una persona acceptada, simplement, no?, troba com una barrera que li impedeix relacionar-se amb la gent. I en canvi, quan està a internet, que és una altra de les grans temàtiques del llibre, les xarxes socials i com ens hi relacionem, troba que allà li resulta molt més fàcil fer amics i amigues amb allò de que no ha de donar la cara i expressar el que sent, el que pensa i el que li agrada. En certa mesura, formar part d'un grup social creus que li dona també confort al personatge? Sí, ella de fet diu que si pogués, no, es quedaria un poc en el món virtual, que és on ella considera que té la seva família, les seues amistats, no? I on ella està a gust i on realment és sempre prou còmoda per ser ella mateixa, no? Que és el gran problema que té a l'institut, que ella troba que quan és ella mateixa a classe, a l'ambient de l'institut, troba rebuig, no? O incomoditat, hi ha gent que es clava en ella, i encara que ella normalment reacciona com intentant que no li afecte o mostrar que no li afecte, perquè sap que si mostra que li afecta només aconseguirà que ho facin més, no? Ella, on realment té el confort i té la seva vida, és a les xarxes, no? I la història un poc va de com ella aprendrà que sí, que el món virtual està molt bé, però que el que hem de fer és ser nosaltres mateixos també en la vida real, no? I donar el pas que de fàcil no té res, però que paga molt la pena el demostrar com som, i sempre acabarem trobant algú que ens accepte com som. I de fet, al llarg de l'obra, sense fer spoilers, ella sí que es troba alguna sorpresa de gent que ja pot ser prejutjat pel seu aspecte, no? En aquesta classificació que té entre tipus de peixos, i que potser era un altre tipus de persona, no? I ha anat amb els prejudicis, com fan amb ella. Parles d'acceptar-se a un mateix, de ser autèntica, també ens convida a mirar-nos en l'espill de les aparences, no? De cara a la galeria, mantindre aquesta compostura. Sí, perquè ella, de fet, a poc va descobrint això, no? Que molts dels que ella havia qualificat com a peixos tropicals o com a sardinetes, no? Perquè pensa que sent que l'únic que li importa en esta vida és ser guai, no? I ser admirada i tal, després realment té una vida interior molt més rica del que ella pensa, que ella ha decidit suposar que no existeix només per la seva aparença, no? Però em sembla molt curiós que ella mateixa s'autodenomina piranya, que piranya em sona ja com a tòxic, com a un personatge amb moltes dents, amb moltes... Vull dir que ella mateixa... És com un mecanisme de defensa, de la mateixa manera que quan troba que algú l'assetja a classe, no? O li fa bromes pesades. El seu mecanisme és no m'afecta i te la torne, no? En el sentit de respostes molt mordasses, no? Molt tallants, és que em té igual el que penses de mi. Clar, després el processó va per dins, no? Però un poc la màscara que es posa ella de cara a l'exterior és aquesta de persona dura, de seguretat, exacte. I després al món virtual és on ella, diguem que s'obre un poc més, baixa les defenses i es dona a conèixer. I clar,
quan veig que si al món real et dones a conèixer també tens molt més avantatges que inconvenients, no? És quan farà I ell és una aquest canvi. sardineta, és una de groc. Exacte. Doncs això seria una bona mostra de literatura juvenil. Tenim ara aquí més necessitat de tacte, no tant virtual, que també pot ser virtual, l'erotisme, lògicament. És l'Elisabet Roig que ha escrit i que ha guanyat en tancament perimetral el Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. L'Elisabet ha passat de ser editora de literatura juvenil, no? Sí. A escriure una primera novel·la i eròtica. Caram, vull dir que la pubertat ha acabat explotant. Sí. Em passa una mica com a la protagonista de la novel·la, això de les ganes d'experimentar a causa de la pandèmia, doncs dic, va, vinga, fora de la zona de confort i anem a provar novel·la d'adult i, a més, eròtica. O sigui, del tancament, del confinament a l'obertura total. Exacte, sí, perquè al capdavall, vull dir que el que va passar durant la pandèmia va ser això, retrobar-se amb una mateixa, com li passa a la protagonista, perquè van viure el temps d'una manera completament diferent. Pues es troba amb ella mateixa i s'acaba separant. Es separa abans, separa abans. Això és el que provoca que... I un cop separada es troba amb ella mateixa. Es troba amb ella mateixa i se n'adona que li agrada més això, És que ella viu això que hem viscut moltes persones, de viure el temps més a poc i sobretot de sentir una solitud molt gran, que et penses que, ai, mira, ara podré fer això, podré fer allò, i et sents molt sola. I aleshores, quan arriba aquell moment en què ja podem tornar a sortir i tornar a relacionar-nos una miqueta, doncs clar, en ella li arriba aquest moment de redescobrir-se, de veure realment, mira, doncs, no sé, no me n'havia adonat que la vida tenia aquestes olors, aquests sabors, no? Tots aquests fruits saborosos, Exacte. Perquè hi ha un És repartiment, un compendi, això, Això és... Hi ha bàcores o figaflors, bàcores, sí. Però també hi ha taronges, cirerers, melons, pomes, albercocs... Però també carxofes i cebes, que dius, home, a veure, l'erotisme de la ceba... Esclar, No, també, Home, té moltes capes. Té moltes capes, sí, sí, no. I la carxofa també. A veure, perquè el que jo volia reflectir és que no tot és de color de rosa, vull dir que l'erotisme i el sexe també és brut, és embrutar-se, és suar, és fer olor i això està bé. Però és que també hi ha fruites i verdures quan estàs a l'horta i estàs allà a l'horta amb el teu amant, vull dir que no, a veure, no fa olor de flors i violes, vull dir que fa olor d'adob, o hi ha bitxos per allà, no? Vull dir que, a veure, no és tot de color de rosa, però no passa res, perquè, no ho sé, això és com el descobriment d'aquestes sensacions. Però el tema és, quan el dit petit entra a l'orella, qui disfruta més? El dit petit o l'orella? A la teva novel·la qui disfruta més? L'orella o el dit petit? A veure, aquí tots dos, jo crec, A la meva novel·la aquí disfruta tothom. Sobretot disfruta la protagonista, que es troba de cop i volta... Exacte, l'orella. En aquest cas diguéssim l'orella. Però sí, és que jo crec que això va passar. A veure, jo, que sóc de Barcelona i que de l'Horta poquet en sabia i que ara visc molt a prop de l'Horta, també em va passar una mica això. Després del confinament havíem de passejar per una zona molt, molt reduïda i molts van, caram, mira, ostres, mira, melons i no sé què. I amb aquesta protagonista li passa una mica això, de tornar a descobrir els sabors, les textures, les olors... Però no és de cuina, el llibre. No. A veure, si cuina, però si cuina... Sí. Vull dir, no. Xup-xup. Exactament. Molt bé. Anava a llegir un tros, però bueno, potser ens entraria gana de l'altre i tampoc és ara... No és moment. No és moment, perquè encara hem de parlar d'un altre llibre, aquesta mostra tan diversa, tan miscel·lànica, que és, aquí en tot cas seria com una mena de promptuari de com s'han de comportar les noies, no? És la recuperació d'un text, la traducció d'un text de la Mary Wollstonecraft, que va néixer l'any 1759 i que va morir l'any 1797. Qui va ser, Amparo, aquesta Mary? Bé, doncs Mary Wollstonecraft és una autora feminista molt reconeguda, especialment coneguda per la seva obra Vindicació dels drets de la dona, però que dins de la seva producció existia aquest text breu que s'ajustava molt a una col·lecció que nosaltres tenim des de Publicacions de la Universitat de València, que es diu Breviaris, on recollim això, textos curts, peculiars, desconeguts, d'autors clàssics i que fonamentalment han estat traduïts al català normalment. Aleshores posem un poc a l'abast del públic i aquest material.
En este cas, Mary Wollstonecraft no va tenir una formació normal, va tenir una família, el que diríem ara una família desestructurada, va ser totalment autodidacta, fins i tot a través de les famílies de les seues amigues són les que li recomanaven lectures i que ella va tenir una formació d'aquesta manera. I el que va acabar fent és muntant una escola. I fins i tot ella va ser institutriu d'unes xiquetes de l'aristocràcia anglesa. Penseu que això, que estem parlant de l'Anglaterra del segle XVIII. Bueno, aquesta que veiem ara per la tele. Clar, una mica, efectivament. Poca diferència. Està molt lluny. I això el que són són unes converses d'una mentora, d'un institutriu, en les xiquetes que està educant. Està formant, no? Escolta, hi ha il·lustracions de William Blake, he llegit aquí, però aquest William Blake és el William Blake poeta? Sí, és el gravador. Gravador? I a més a més el poeta? Sí. El dels tigres i les... Va fer els gravats per a l'edició original de l'obra. Són aquests mateixos que hi ha aquí, eh? Sí, estan reproduïts en l'obra. I quin tipus de recomanacions fa en aquesta espècie de manual, una miqueta de supervivència? Clar, ella en el text repassa tot el que ella pensa que les xiquetes i les nenes han de saber per al seu creixement ètic, no? I sempre des de la raó, que és el que se limitava a les dones en aquell moment també, i no només en aquell moment. No? La seva obsessió era que les nenes aprengueren a pensar. I aleshores, clar, fa un repàs des de les bestioles, els animals, la veritat, la mentida, l'honor, la vestimenta, el comportament. Vull dir, fa un repàs absolut intentant això, no? Una formació general i global per a aquestes nenes en el segle XVIII anglès. És que ens hem de centrar. I una dona més que ella va tindre una filla que va morir, que és a la que li dedica. El llibre té dues parts, la part fonamental són les històries originals de la vida real, però després n'hi ha una segona part molt curteta que es diu Lliçons per a Fanny. Això respon a una filla que ella va tenir en la seva primera parella, que va morir, i que després ella realment també va morir en 38 anys a partir del part de la seva segona filla, que va ser Mary Shelley, l'autora de Frankenstein. Vull dir que... És la mare de l'autora de Frankenstein. Efectivament, és la mare de Mary Shelley. Però abans parlàvem de fruita, també hi ha un passatge que es diu de la indulgència immoderada, en què parla dels excessos amb la fruita, no? Parla de tot. A mi m'ha cridat molt l'atenció... No mengis massa fruita, vés a caminar... Clar, a mi m'ha cridat molt l'atenció un passatge en el que parla dels caragols, no? Que cada bestiola o cada animal té la seva funció, no? I se defensa un poc de l'ecologisme, fins i tot la seva modernitat arriba a un munt de temes. I també diu que la societat produeix misèria i que conrear la fantasia ens eleva per damunt de la gent vulgar, que és una cosa que també... Que quadra amb tots vosaltres, que veig conreen la fantasia i us hem d'agrair. Estem eclèctics, perquè això és per a tots els gustos, no vos els acabareu. Doncs un aplaudiment per tota aquesta fantasia, aquesta feina, aquesta demostració de varietat que hem recollit avui aquí amb aquests 5 títols, aquesta mostra de narrativa juvenil, de no ficció, ficció no ficcionada, ficció i recuperació de textos. Moltes gràcies a tots 5. Gràcies.